No, ja no ho podràs dir. Bé, bon dia, gràcies per atendre doncs, aquesta convocatòria d'una roda de premsa que el que pretén, senzillament, més enllà d'aquelles qüestions que vostès ens vulguin doncs, plantejar, que, o sigui, capaç, en la mesura que sigui capaç de poder-los donar resposta, fer una valoració del que doncs, va tenir lloc el dia d'ahir, d'aquesta primera reunió entre el president de la Generalitat i el president del govern espanyol, els senyors Artur Mas i Mariano Rajoy. No? Per fer una valoració, primer, des de la perspectiva de Convergència i Unió, cal saber una qüestió que és fonamental, és saber quins eren els objectius que ens plantejàvem, que es plantejava doncs, el govern de la Generalitat i, per tant, també que es plantejava Convergència i Unió, que és el que esperàvem, no? I potser si expliquem quins eren els objectius que ens havíem marcat entendran que nosaltres fem una valoració positiva del que va estar aquesta reunió. Els diré el que no esperàvem o el que no era aquesta primera trobada entre els presidents de la Generalitat i del govern de l'Estat espanyol. No era una reunió per fer negociacions d'aspectes concrets, per tant que ningú esperi, com m'ha semblat entendre del que deien alguns grups parlamentaris, l'objectiu no era aquest, de la primera reunió entre ambdós presidents, i menys encara, per descomptat, no era una reunió per anar a pidular res. El que era una reunió per plantejar fonamentalment quatre aspectes que des de la perspectiva de Convergència i Unió, del govern de la Generalitat, són importants i en el sentit que aquests van quedar doncs, perfectament plasmats i centrats, és en aquest sentit que nosaltres en fem una valoració positiva. No els dic per cap ordre particular, perquè els quatre aspectes són prou importants des de la perspectiva de Convergència i Unió. La primera era transmetre amb claretat i seguretat doncs, el compromís de Convergència i Unió, el compromís del govern de la Generalitat en relació a la necessitat de les reformes estructurals que cal abordar des de, en aquest cas, molt particularment el Congrés dels Diputats. Entre altres, i molt particularment, doncs, respecte, per exemple, a la reforma laboral. Avui hem conegut les xifres de l'atur i ens preocupen, evidentment que ens preocupen com el que més, i tenim responsabilitats de govern. Hem conegut doncs, aquesta xifra dels 633.210 aturats que tenim doncs, a Catalunya. Aquesta és la raó per la qual Convergència i Unió creu que ja és absolutament inaplaçable una reforma laboral. I aquesta és la raó, aquests 633.210 aturats que tenim a Catalunya, aquesta és la raó primera i principal per la qual Convergència i Unió i el govern de la Generalitat està disposada a remengar-se i a comprometre's en la reforma laboral com a primera de les reformes estructurals que li faran bé al conjunt de l'Estat espanyol, però sobretot i nosaltres, la nostra prioritat és Catalunya, faran bé a la nostra economia. Per tant, primer objectiu, transmetre aquesta voluntat, aquesta predisposició, també aquesta necessitat sobre l'urgència d'escometre reformes que segurament doncs, poden ser complexes, poden ser poc amables, poden tenir punts doncs, de disconformitat, però en qualsevol cas són de totes absolutament inaplaçables. El nostre compromís va quedar explicitat en aquest sentit perquè estem compromesos amb l'economia catalana, perquè estem compromesos amb el país i perquè entenem que aquestes reformes fan bé, certament al conjunt de l'Estat, però molt particularment des de la nostra perspectiva catalana i a la nostra economia i a la nostra societat. En segon lloc, vàrem voler transmetre doncs, la nostra aposta decidida per l'austeritat. Crec que prou predicada amb l'exemple. Aquests dies estem doncs, tramitant quins són els segons pressupostos de la present legislatura. No són uns pressupostos senzills, no són aquells pressupostos que plauria fer a cap govern perquè tenen doncs, contenció de la despesa pública, perquè tenen increment dels ingressos, però nosaltres, i ho ha dit el president de la Generalitat, i així li ho va transmetre al president Rajoy, nosaltres fem una aposta decidida pel valor permanent, que no conjuntural, de l'austeritat, un valor que val a dir que en el seu moment no va ser doncs, aplicat aquí a Catalunya, i proves en tenim amb la desviació gravíssima doncs, de quin era el nostre pressupost, i menys encara en molts altres indrets de l'Estat espanyol. El compromís del govern de la Generalitat, el compromís de Convergència i Unió, és una aposta decidida per l'austeritat, insistim, com a valor permanent, no com a element conjuntural per superar doncs, un moment d'atzucac, un moment de crisi certament sever com el que estem vivint, sinó com un valor permanent. Nosaltres aquí hi serem. Tercera qüestió important,
la més rellevant des de la perspectiva doncs, de Convergència i Unió. Deixar constància de quina és el que podríem anomenar l'agenda catalana i de quin és, en aquest marc de l'agenda catalana, el tema absolutament central que prendrà cos el seu debat doncs, en aquest any 2012, que és el nou model de finançament inspirat en el concert econòmic que ha de donar resposta a un dèficit important doncs, en les nostres finances, en les nostres balances. Vam deixar constància clara i evident de quina és la importància per Convergència i Unió, pel Govern de la Generalitat, de la qüestió relacionada amb el nou, amb el pacte fiscal, amb el nou model de finançament que es basa, que s'inspira, com vostès coneixen, i hem estat treballant-hi doncs, en la comissió, continuarem treballant-hi, continuarem fent esforços per aplegar-hi doncs, altres grups polítics, perquè quants més siguem, més capacitat tindrem d'assolir doncs, aquest nou model de finançament que necessita imperiosament Catalunya per resoldre no un problema de les finances de la Generalitat, sinó per empènyer doncs, de manera ferma la nostra economia, de poder fer costat a la represa econòmica, aquesta doncs, va ser deixada plena constància en la conversa d'ahir, en aquesta primera encontre. I transmetre també, en quart lloc, vinculat en aquest tercer, doncs, quina serà l'actitud del Govern de la Generalitat i l'actitud de Convergència i Unió en les relacions amb doncs, el govern de l'Estat espanyol. I aquesta actitud es modularà, s'orientarà, es corregirà, si s'escau, en funció doncs, de quina hagi estat la resposta o de quina sigui la resposta del president Rajoy i del govern d'Espanya respecte a aquesta agenda catalana. Aquests són els quatre aspectes fonamentals pels quals nosaltres fem una valoració positiva del que va ser doncs, aquesta primera trobada. Hem deixat constància del nostre compromís, de quines són les raons que valen aquest nostre compromís amb les reformes estructurals. La nostra raó per avalar les reformes estructurals és Catalunya, però estem disposats, per tant, al servei de Catalunya, de remengar-nos i de fer costat. Hem deixat constància, que jo crec que més enllà de les paraules s'explicita en el debat pressupostari que estem fent aquests dies del valor que donem a l'austeritat i, per tant, invitem, com no podia ser d'altra manera, doncs a l'altra part doncs a fer aquest esforç d'austeritat que ja està fent Catalunya des de fa més d'un any, deixar constància, aspecte central i fonamental, de quina és l'agenda catalana, finançament com a pedra angular i que marcarà i modularà quina sigui l'actitud de Convergència i Unió en funció de quina sigui la receptivitat de l'altra part en relació a en aquesta proposta de nou model de finançament que necessita imperiosament doncs, Catalunya per superar la crisi i per avançar doncs, en el nostre model d'autogovern. I certament doncs, vincular aquest darrer aspecte, no pas menor, de dir, escolti, el nostre compromís amb el conjunt de l'Estat, el nostre compromís passarà o es modularà doncs, en funció de quina sigui doncs, la resposta, l'actitud del govern de l'Estat espanyol en relació a quina és la nostra principal objectiu de legislatura, quin és un dels temes absolutament centrals per aixecar l'economia i per millorar l'autogovern, com és el tema del nou model de finançament. I dit això, molt de gust respecte a aquesta qüestió, o si vostès creuen que n'hi ha alguna altra que sigui del seu interès, doncs em someto a les preguntes si creuen bé que n'han de fer alguna. Jo li vull demanar dues qüestions. En primer lloc, hi ha hagut diversos grups que han parlat d'un acord o d'un camí conjunt entre Convergència i Unió i el PP, almenys per el proper any, un cop doncs, ahir el senyor Mas va demanar confiança també en les reformes que vol aplicar el govern espanyol. I en segon lloc, i parlant del pacte fiscal, li volia demanar per... Bé, vostè ha dit que sumar el màxim de grups possibles farà tenir més força a la proposta catalana. Abans el portaveu del PSC ja ha dit que ells no acceptaran, ja ho han dit en altres ocasions, un nou model de finançament que sigui similar o igual al concert econòmic, que aquesta és, si més no, la proposta semblant a la que ha fet el Parlament de Catalunya. Sobre la segona ens hi haurem de remengar molt més, perquè certament hi ha un punt de desconcert en relació doncs, al que verbalitza el Partit dels Socialistes. Veig que hi ha qui des del mateix grup parlamentari se suma més a quines podrien ser, o s'acosta més a quines són les tesis que defensem al si del Parlament, en la comissió i en la que tenim un marge d'acord important en aquest cas amb un altre grup parlamentari o amb dos, amb Esquerra Republicana i amb Iniciativa per Catalunya. He vist veus en el Partit Socialista que s'acosten aquí, veig que l'ortodoxia, la direcció del grup no va tant cap aquí. Nosaltres
no deixarem de fer cap esforç que ajudi, que tendeixi doncs, a convidar el Partit Socialista a sumar-se amb allò que no pot ser una revisió lleugerament a l'alça del model vigent. Convergència i Unió no, ja no és temps de fer petites millores, doncs, d'anar apimparant un model. Hem de fer un salt qualitatiu. El que sí que hem plantejat, i em sembla que ha quedat meridianament clar dels treballs de la comissió, és que el model de finançament inspirat en el concert econòmic representa un salt qualitatiu, que té una expressió evidentment quantitativa al darrere. Però sobretot el que ens sembla substantiu des de la doble perspectiva, del quàntum, des de la perspectiva estrictament econòmica del resultat final, com des de la perspectiva d'autogovern, no són temes menors. Aquest és el planteig que nosaltres fem i aquest és el planteig que nosaltres farem i aquest és el planteig que nosaltres vam traslladar, sense entrar evidentment en els detalls, però sí subratllant quina importància té per Convergència i Unió, quina importància té pel govern de la Generalitat, precisament la qüestió del pacte fiscal. No? Per tant, seguim convidant el Partit dels Socialistes a fer aquest esforç, apropar-se en aquest nou model. Nosaltres no estem, em sembla que ho hem deixat clar, per fer retocs o petites millores o estirgassar cap a un costat cap a l'altre un model existent, que és un model, des de la nostra perspectiva, de passat. No és el model que necessita Catalunya, que necessita Catalunya des de la perspectiva econòmica, des de la perspectiva d'autogovern i des de la perspectiva de cohesió social, des de les tres perspectives. Aquest no és un caprici d'un govern nacionalista, que ho és, de nacionalista, no és una qüestió merament econòmica, sinó és la síntesi de les dues qüestions. Sí, un pas endavant autogovern, sí, un pas endavant en la millora econòmica i sobretot sí, un pas endavant per donar respostes als riscos evidents de descohesió social. Sí per dinamitzar l'economia, sí per aixecar en definitiva el país. I la primera pregunta, si me la repeteix... Sí, nosaltres és evident que el PP ens permet la tramitació pressupostària, això va quedar meridianament clar en el darrer debat, no fent les esmenes a la totalitat, val a dir que agraïm també l'actitud en aquest cas d'Esquerra Republicana en la llei d'acompanyament, tampoc va sumar-se a l'esmena a la totalitat, certament estem treballant per en el ple. Tenim encara un marge de temps, encara tenim termini obert, no en pressupostos, sí en acompanyament, estem mirant d'aproximar posicions en el benentès que no podem desvirtuar el traç gruixut, la direcció dels pressupostos, que els recordo quin és, molt sintèticament. Retallem menys del que ho vàrem haver de fer l'any passat perquè incrementem més els ingressos. Aquesta és la línia general de la qual intentarem que no es desviï el pressupost. Això vol dir que hi ha un acord de legislatura, que hi ha un pacte per tot el 2012? No, en absolut. El que hi ha és un pacte pressupostari, un acord que permet tirar endavant aquests pressupostos. Això és conegut a tots els grups polítics. Convidem els altres grups polítics que en aquelles qüestions que puguin tenir acord, perquè no manifesten la totalitat de desacords amb tots els aspectes del pressupost, sumar esforços, entendrem aquells grups parlamentaris que vulguin marcar les distàncies, però el que estem fent és tramitant uns pressupostos. Aquest Parlament està tramitant i tramitarà altres projectes legislatius i aquest grup parlamentari i el govern en el que dona suport està obert a rebre el suport de tots els grups parlamentaris, més particularment d'Esquerra Republicana i del grup dels socialistes que estan més en aquesta centralitat. No? Sí, aquí darrere. Sí. Precisament per seguir el fil de les negociacions sobre els pressupostos, m'agradaria saber si hi ha algun detall més sobre els tres eixos o els tres grups d'esmenes que estan tractant vostès amb el Partit Popular, si ja s'ha detallat o hi ha algun avenç amb el tema de la tarifa turística o bé de l'eurosanitari, perquè es deia, per exemple, amb el tema de l'eurosanitari que es podia pactar que fos només temporal de 2 anys, si hi ha alguna concreció o ens pot especificar alguna concreció. No, fora una mica imprudent per part meva perquè no estan tancats els acords a dia d'avui al respecte. Permetem que l'expressi un moderat optimisme. Les converses van en la bona direcció. El govern i el grup parlamentari que el representa en aquesta cambra està disposat a modular alguns aspectes, tant en relació a la taxa turística com amb tot el tema de l'euro per receptes, com algun altre aspecte. I en aquest sentit hi ha apropaments, no hi ha acords encara tancats. Estem en aquesta fase, queda encara diguéssim, un temps que evidentment aprofitarem intensivament. Val a dir que també ens agradaria arribar al ple amb un acord
tancat, és evident, sense haver de... Però en qualsevol cas estem allò aprofitant raonablement bé, intensament, doncs, el temps del que disposem per contrastar parers. Per contrastar parers, i jo sí, després un moderat optimista de que es van acostant posicions. Ara, l'acord tancat no el tenim en aquests moments. No el tenim. Sí, en relació amb la ponència de la llei de la corporació, la ponència de la llei de la corporació. Sí. Jo volia saber si darrere de l'acord que es va arribar ahir de progressi, de mirar de suprimir progressivament la publicitat de Catalunya Ràdio, hi ha un intent d'afavorir algun determinat grup mediàtic. En absolut. Miri, primer, ahir es va acceptar una esmena i crec que va ser el mateix portaveu per part del grup de Convergència i Unió, el senyor Santi Vila, que va expressar que aquesta esmena, que de fet s'incorpora a la llei, no té un horitzó de compliment ni a curt ni a mig termini. En qualsevol cas, expressa una voluntat de tendència cap aquí, però en qualsevol cas d'impossible compliment a curt i de difícil compliment a mig termini. Em sembla que gairebé el reprodueixo la seva reflexió d'una manera literal. El que sí volem deixar clara constància des del grup parlamentari de Convergència i Unió, i ens sembla important, i li agraeixo l'oportunitat que em dona de poder-ho fer, home, és d'agrair un esforç de professionalitat que s'està fent des de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, no? Perquè som molt conscients del que representa pressupostàriament passar de 350 milions a 300 i en el proper pressupost a l'entorn de 260 milions d'euros i al costat mantenir la qualitat, mantenir l'audiència, que no sempre és un indicador a sacralitzar, i per tant, si això en un escenari de contracció pressupostària es dona i s'està donant, que els mitjans de la corporació segueixen atraient l'audiència i segueixen tenint la qualitat que tots volem d'ells, el mèrit és de qui li correspon, que són els professionals que hi estan posant el coll. Jo crec que és un exemple pràctic d'allò que aquella expressió que més d'una vegada havia utilitzat el mateix president de la Generalitat, és allò de fer més amb menys. Per tant, amb menys pressupost, és evident que la corporació està fent un esforç ingent per mantenir la qualitat dels mitjans. En aquest sentit, com a grup parlamentari, expressem el nostre suport i lamentem que el context pressupostari és el que és i hi haurà també retallada en l'àmbit del pressupost de la corporació. Tampoc s'entendria, tampoc crec que cap ciutadà del país entendria que en tots els àmbits hi hagués contricció pressupostària retallada i en el dels mitjans públics de comunicació no hi fos. Està en la línia del que és l'entorn, preservant allò que és substantiu. Aquests mitjans tenen una raó de ser molt, molt important, lingüística, nacional, de creació de país, i per tant tot això que és substantiu, evidentment, ho mantenim i ho mantindrem. No? Hem d'entendre, en aquest sentit, que a mesura que es vagi reduint o eliminant la publicitat progressivament, s'incrementarà o es tornarà a incrementar el pressupost públic de cara als mitjans per mantenir aquesta qualitat? Aviam, jo no m'atreviria a dir tant, perquè no sé quin serà el context pressupostari de l'any que ve. Dependrà de moltes qüestions, entre altres alguna de les més rellevants que hem parlat en aquesta roda de premsa, de models de finançament i de tantes d'altres coses. Hem d'entendre això com una tendència. Hem d'entendre l'assumpció d'aquesta esmena com una tendència, escolti, hauríem de mirar d'anar tendint a reduir aquest espai. Això no es fa en benefici de no sé quin tercer ni en perjudici, evidentment, de la corporació, sinó que es fa assumint aquesta esmena i situant-la en els seus justos termes. Diu, escolta, això és per demà? No, és per demà passat? Tampoc. És una tendència de futur a la que creiem que fora positiu arribar-hi. Res més? Molt bé, gràcies.